T'has atrapat en un carreró sense sortida i és molt típic de tu culpar els altres de la teva incompetència oral. Coses que has tocat s'han espatllat. I alguna cosa hauràs de fer, tu no estàs bé. Hi ha coses que és millor, aquesta no, i és com el cop aquell a la casa que té el mar a la muntanya, i vam decidir quan tu no hi eres que potser et matàvem i t'ajudàvem. Totes les coses que has tocat s'han matat.